Start spreading the news. I'm leaving today. Amor, jo és que el dia 23 no puc perquè encara sóc a Nova York. I want to be a part of it. New York, New York. Efectivament, nois i noies, d'aquí 4 dies marxo a Nova York. Crec que ho havia dit en algun vídeo. Després, com que se'ns va agafar el viatge amb el Guillem a Eivissa, perquè se'ns va retrasar el vol 3 hores, em vaig obsessionar amb el que sempre diu Miss Berta Roca, que sempre té raó, de no expliquis els viatges i els projectes secrets perquè els pots agafar. Llavors vaig decidir no dir-ho almenys a xarxes que me n'anava a Nova York. És veritat que ho havia dit en anteriors vídeos, els que sou més fans, segur que ho recordeu, em fa una puta il·lusió de bojos. Ens vam comprar els bitllets amb el Guillem el 15 de gener. Ja teníem la idea de feia molt de temps, o sigui, abans d'això ja run de dir sabem que anirem a Nova York. Em sembla una cosa molt bonica perquè jo mai he tingut el somni d'anar a Nova York. A mi anar a Nova York me la suda, jo sempre he reivindicat molt que a mi els viatges em són una mica igual. La persona amb qui he après a viatjar, i per tant he après a estimar els viatges, perquè el que vaig descobrir és que en realitat no sabia viatjar, és el Guillem, que és el meu company de vida. És el meu nòvio. És el meu nòvio i és una persona que no és que li agradi molt tampoc viatjar com per viatjar. Sí que és veritat que hi ha ciutats particulars que l'obsessionen i que té moltes ganes de conèixer, no? Una era París, que hi vam anar farà un any, pràcticament, al maig. Bueno, no fa ni un any ni de conya, fa un any i mig. I va ser increïble i em va obsessionar totalment, em va encantar. I l'altra era Nova York. Nova York és una ciutat que sempre havia estat allà al seu cap, on ell sabia que hi aniria segur algun dia. I per mi, anar a Nova York era una cosa que m'era igual, fins que el vaig conèixer i fins que vaig començar a entendre Nova York des de la seva perspectiva, no? Des d'aquell em va començar a explicar Nova York, em va començar també a fascinar aquesta ciutat que abans m'havia estat completament igual i que jo em podria haver mort sense haver vist i m'hagués sudat totalment, no haver-hi anat. Però la cosa que és bonica d'estimar és que tothom qui t'estimes t'ensenya coses, no? I aprens coses, vas calant coses de les persones del teu entorn. I a mi, de la mateixa manera que les meves amigues van ensenyant mil coses, de la mateixa manera que dels meus amics he après una barbaritat i hi ha artistes, cançons, llocs que m'agraden gràcies als meus amics, doncs gràcies al Guillem, entre moltes altres coses que ell fins i tot m'acusa de copiar-lo, de les coses que xupo d'ell, això ha sonat horrorós, però ja m'enteneu, una és Nova York i és aquest viatge a Nova York que em fa il·lusió. Ara em fa il·lusió, em fa molta il·lusió dir quan ho vam comprar també i em fa molta gràcia perquè penso, la Juliana de fa 3 anys li dius que se n'aniria a Nova York i pensa, vaya pal, jo què he d'anar a fer a Nova York? I ara és la cosa que més il·lusió em fa del món. Ui, estic xerrant molt, però és que aquest vídeo és només per explicar-vos que vaig a Nova York i per parlar de la preparació. He de confessar que jo no he preparat gaire cosa, justament perquè és com el somni del Guillem i tot el que jo tinc ganes d'anar a fer a Nova York són coses que m'ha explicat ell. Ho ha preparat molt ell. Hem preparat algunes coses conjuntament, però en general ho ha preparat tot ell. Hem fet un document, nois. Oh, meravellós. Meravellós. Ho tenim tot calculat a un detall, que és de persones malaltes. Jo les úniques coses que he fet realment és mirar algunes coses. O sigui, jo l'únic que he organitzat és el sopar del dia que fem 2 anys oficialment i una visita a casa de la Carrie Bradshaw, que es veu des de fora, que només li vaig dir al Guillem. A mi m'agradaria que un dia passessin per allà. A banda d'això, no he tingut més peticions, però sí que és veritat que he anat com consumint coses sobre Nova York perquè és interessant. Primer de tot, torno a recordar que l'expert aquí és ell i que si voleu saber ben bé què ha llegit ell i tal, ho podeu mirar en aquest vídeo que va fer ell al seu canal de YouTube. Per la meva banda, jo, què he fet? Molt poques coses, però per exemple una cosa que sí que hem fet conjuntament és mirar moltes pel·lícules que passen a Nova York. Vam mirar els típics articles de 100 pel·lícules que passen a Nova York, perquè tot és en castellà, menys un dia que vaig dir activisme, buscaré en català informació de Nova York, i vaig trobar, ara no recordo com es diu, però us ho posaré per aquí, aquesta pàgina web sobre Nova York, on hi ha mil coses superben explicades, i a més coses com pràctiques, que també s'agraeix molt, saps? Com coses de, sí, doncs això costa això, i si ho compres aquesta oficina tal i si tal, molt bé, si voleu anar a Nova York algun dia.
I llavors això, vam mirar amb tot d'articles sobre pel·lícules i tal, i en vam mirar bastantes. Les que més m'han agradat... Bé, i també, de fet, Sexe a Nova York, me la vaig començar... me la vaig començar quan ja sabia que aniríem a Nova York, justament per, o sigui, la idea de que aniria a Nova York, no? Hem vist moltes pel·lis, moltes, moltes. Hem vist Breakfast at Tiffany's, hem vist Històries de Nova York, que de sobte tradueixo el nom. Evidentment hem hagut de revisionar totes les del Woody Allen, hem vist moltes pel·lícules d'aquestes absurdes que moltes vegades posa Passa a Nova York, ni un plan de Nova York, però bueno, tu ja has vist la pel·li i també està bé. Després, m'he llegit Fucking New York, de Miss Calçada, de Laura Calçada, que és un llibre que m'ha encantat moltíssim, m'ha enganxat moltíssim, i on realment Nova York sí que hi té molt de pes, és un dels grans protagonistes a banda de la Laura, de fet el títol ja ho indica, no? I a més, em fa una mica clar, com que el llibre és una mica fort, ara estic un punt impressionada, però bueno, ja sé que és també la manera de viure a Nova York de la Laura, i ho en vaig 10 dies, ella explica l'experiència que va tenir allà durant 5 anys, un llibre ple de sexe, ple de drogues, ple de qüestions de salut mental, super warning per les persones que estigueu en aquest mateix moment passant per coses de salut mental, però molt guai, i a més escriu molt bé, perquè són històries que jo crec que podrien funcionar igualment pel morbo que tenen, però la Laura té la gràcia de que a sobre ho escriu de puta mare, no? Llavors fa molta il·lusió. La veritat, és un gran llibre, una portada excel·lent, amb aquesta il·lustració, amb aquesta foto de Nova York meravellosa. Una altra cosa que hem fet amb el Guillem és escoltar molts podcasts d'Hotel Jorge Juan, que ens encanta aquest podcast, de senyor pedantíssim a Javier Aznar, m'encanta perquè és lentíssim, i és veritat que parla molt de Nova York, està totalment obsessionat amb Nova York. M'encanta l'episodi que tenen sobre Woody Allen, on xerra amb un tio, no sé ni qui és, aquesta és l'altra, no saps ni amb qui xerra. M'encanta l'episodi que té amb la Letizia Villasan Juan, em penso, que és Nova York, comèdia romàntica, estilo Swift, Sally Rooney, etc. M'encanta un episodi, i és una noia que viu a Nova York i també parla de Nova York. M'encanta el que té amb la Patricia Bolaños, que és una il·lustradora que a més acaba de treure un llibre il·lustrat també de Nova York, que no m'he comprat perquè no em penso gastar 25 euros per mirar-me, perquè no és ni llegir-te, mirar-me un llibre sobre persones històriques de Nova York. Però bueno, que crec que és mono el llibre, vull dir que potser a vosaltres us interessa, fa unes il·lustracions molt mones a Instagram la Patricia Bolaños, i també tenen un episodi amb a l'Hotel Jorge Juan amb el Javier Aznar, on parlen de tot de llocs de Nova York que li agraden, etc, etc. I què més he fet? M'he llegit La perplexitat, de Jordi Graupera, que és curiós perquè també és una experiència d'un català en primera persona sobre la seva experiència vivint a Nova York, com el de la Laura, però són llibres molt diferents. Bueno, evidentment he mirat els vídeos de l'Emma Chandler, la millor documentació per a Nova York. Té aquell vídeo sobre what to do in New York o alguna cosa així, on para gent en plan, quin és el millor lloc per menjar? I va al lloc que li recomana a la gent, que m'encanta també, i que també ho recomano molt. I res, jo ho recomano, o sigui, tot això sense haver-hi anat. Quan hi hagi anat, la turra que fotré serà insuportable, ja us aviso, nois, semblarà que hagi passat 3 anys a Nova York, seré insuportable, i el Guillem ja, no us ho explico, o sigui, no us ho explico l'insuportable que serà. Com ens decebi això sí que serà, però a mi tothom m'ha dit que és impossible que ens decebi, però jo penso, tu saps lo gran que s'ha fet la il·lusió dins del meu cap que només penso en això? En fi, res, que estaré fotent una torre insuportable per incestosis, estaré fet, serà horrorós. Hola Montse, amb la Juliana. Jo truco perquè jo estic a Parlem i el divendres me'n vaig a Nova York i volia saber exactament com ho puc fer per tenir datos allà, si puc comprar... Marxem el divendres. Jo estic, no és que em faci il·lusió, no, és que estic molt nerviós, massa nerviós, i ella és igual tot. Estic contractant aquí una tarifa prepago per poder trucar a Nova York. Estem mirant opcions. Jo crec que la millor per tenir datos, perquè Parlem, hola, mira que fan bé coses, eh? No, ho fan tot malament. No, t'atenen en català quan truques. Avui mateix la Montse. Prefereixo que m'atenguin en xinès i que em solucionin tots els problemes. Ho dic de veritat. Jo prefereixo que m'atenguin en català. Perquè ets com totes les tietes de Catalunya. Oh. Ja et tragues el rotllo de Parlem. És una mica fort perquè... Uns estafadors. Ah, sisplau. Així mai més pots fer una campanya. Relaxa't. És que ens ho diu. A veure, és veritat que hi ha coses que no les fan perfecte, però és que no és gens fàcil, tampoc. Bon dia, he anat a Cardedeu a buscar aquesta maleta, perquè jo no tinc maletes tan grans. I a dir adéu als meus pares, per si de cas mai se sap el que pot passar en un viatge tan lluny. Per mi estarem molt lluny, molt lluny. Ens veiem ara. Sí, vaig a fer la maleta. Sí. D'aquí menys de 24 hores seré l'avió anant a Nova York. Llavors, el mandes de la maleta. M'ho estic passant molt malament. Jo feia molt que no faig un viatge tan llarg, mai he fet un viatge tan lluny. Bueno, tampoc tinc molt clares les temperatures i ja sabeu com sóc. No sé si he de pensar els looks
i dur-los ja fets. No sé si dur com coses que m'agraden sin més. Ho trobarem. M'he d'endur aquesta gabardina o no farà tant de fred en cap moment? La temperatura és confosa perquè passem de 15 a 25 graus. Potser no ho faré servir mai, no ho sé, però crec que m'ho endur. Lo simple, lo que está bien, lo que está mal, lo correcto y lo que no, lo que es real y lo que me he inventado yo. Creieu que toca? És una expressió. Nois, ja ho tenim. Estic molt nerviosa. No sé si ho he fet prou bé, no sé si m'he deixat coses. Jo, una mentalitat que tinc que he pres de Roger Carandell és molt la cosa aquesta de, mira, res que et deixi serà tan greu. En plan, sempre ho pots comprar allà. És la veritat. Llavors, jo intentant no deixar-me res, però si m'he deixat alguna cosa, doncs mira, ho compraré allà. Nois. Me'n vaig a Nova York. És molt bèstia. Ara ja aniré a sopar. En qualsevol cas, encara em falta una cosa abans de marxar a Nova York, que és llegir-me el fucking article de la Marina Porres. Miss Porres, com sempre, inspiració, té un article que també deixaré enllaçat per la descripció, que trigaré 20 minuts o 30 minuts a llegir perquè és l'entot, vull dir que és un article molt, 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 molt ple de contingut de quan ella va anar a Nova York, amb tot de recomanacions, tot de coses que es poden fer, etc. I com ella va entendre Nova York, que jo crec que això és superinteressant. I, evidentment, jo això no m'ho vull perdre. Jo no puc marxar a Nova York sense abans haver-me llegit aquest article. Ho farem ara, després de dinar. I ja està. Ja està. És que, clar, és un viatge que fa tant de temps que tenim planejat que sempre era com, falta 1000 anys. I ara, de sobte, ja no falten 1000 anys. Ara, de sobte, està aquí. Amb l'any. Ja està. És ja. És molt bèstia. Que fort. Estic molt emocionada. Cap a Nova York. Quan vegueu aquest vídeo ja seré a Nova York. Podeu seguir-ho tot pels meus Instastories. Suposo que els blogs vindran més tard. Però hi haurà blog de Nova York. Evidentment! Evidentment. Que vagi molt bé. Adéu.